Raymond. Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com a bon dijous, parlarem del poliesportiu amb varietat d'esport de la nostra comarca. Parlarem d'atletisme, també de patinatge artístic. Passarem per la platja de Gandia per a conèixer eixe vòlei platja que arribarà este mateix cap de setmana fins a la nostra ciutat. També analitzarem el circuit de curses populars a Fort Valldigna, que està a molt poquet de començar i ja té les inscripcions obertes. I com no, també finalitzarem amb la recepció de l'alcalde de la ciutat de Gandia, de José Manuel Prieto, a eixe club juvenil que ha fet una temporada per a enmarcar. Tot això, avui, així, en Fem Esport. Comencem! I este cap de setmana es disputava la segona jornada de primera divisió nacional de l'atletisme del nostre país. Ja saben, la categoria de plata del atletisme espanyol, amb tres equips de dos clubs diferents participant i, a més, un d'ells fent història. I és que el conjunt femení del club atletisme Safor Teica, este cap de setmana en Alcobendas, aconseguia la seva millor marca de la història i la millor marca històrica d'un equip femení de la nostra ciutat, de Gandia. Quedaven segones classificades en Alcobendas, sols per darrere del equip organitzador de l'AD Sprint, que aconseguia 206.5 per els 188 del conjunt femení del club atletisme Safor Teica. En tercera posició quedava l'Oviedo Atlètic amb 185, 3 punts i mig menys que el conjunt gandià, i en última posició quedava l'Inaco Monzón amb 106 punts. Amb esta segona posició del club atletisme Safor Teica en categoria femenina, s'assegura ja la permanència una temporada més en primera divisió nacional per al conjunt femení, i ara els que els espera el proper 11 de juny en el complex esportiu de la Nucía serà lluitar en el octogonal d'ascens per intentar estar la pròxima temporada, un somni molt complicat però el que tenen que disfrutar, en divisió d'honor. El que tenen ja segur, segons ens contava també el director esportiu del Safor Teica, David Melo, és que l'objectiu ja està aconseguit, que era permanèixer almenys una temporada més en primera divisió. Si les xiques eren la cara, els xics eren la creu. I és que el club atletisme Safor Teica en categoria masculina es desplaçava fins a Móstoles per a lluitar també en aquesta segona divisió, aquesta segona jornada, perdó, de la primera divisió de l'atletisme nacional, quedant en tercera posició. Primers eren l'atletisme Alcorcón amb 204,5 punts. En segona posició, l'Universitat d'Oviedo amb 180. Tercer, el club atletisme Safor Teica masculí amb 162. I en última posició, el CEA Tenerife 1984 amb 141,5 punts. Amb esta tercera posició, el club atletisme Safor Teica no acompleix l'objectiu que tenia de la permanència assegurada abans de temps i haurà de jugar-se-la el proper 12 de juny en el octogonal de descens, que encara no té seu assegurada però que molt probablement repetisca la seu que tenen a les seues imatges, repetisca la pista Toni Herreros de Gandia, per un senzill motiu, perquè també participarà el club atletisme Gandia, el PESA, que este cap de setmana també disputava esta segona jornada de primera divisió, en el seu cas en Huesca, i quedaven quarts de la seva fase per darrere del Cornellà Atlètic amb 214 punts, de l'Atlètic Intezoiti d'Aragó, club organitzador, amb 196, tercera posició per l'Atlético Salamanca amb 187 i en última posició el club atletisme Gandia Alpesa amb 102 punts. Amb estos 102 punts i esta quarta posició, el conjunt de Toni Puig vindrà, segurament es quedarà a Gandia, igual que el club atletisme Safor Teica, per al proper 12 de juny disputar eixe octogonal per la permanència i intentar lluitar els dos clubs de la nostra ciutat per la permanència un any més en primera divisió nacional. Recorden, la categoria de plata de l'atletisme del nostre país,
una fita històrica que es repetirà a la nostra ciutat probablement el 12 de juny i on lluitaran, entre altres, front al rival directe que ha tingut este cap de setmana el Safor Teica, com és el Tenerife, igual que també estarà l'Atlético Salamanca, igual que 6 equips més que lluitaran per la permanència en primera divisió nacional. Les xiques, el 11 de juny en la Nucía per l'ascens, i els xics, el 12 de juny probablement en Gandia per la permanència. I tenim grans notícies que ens arriben des del circuit de curses populars Safor Valldigna, que ja té obertes les seues inscripcions i que ja ha superat el mig millar, les més de 500 inscripcions, per a un circuit que arrencarà, recorden, el proper 2 de juliol a Xeresa i finalitzarà el 5 de febrer en ja la ubicació tradicional del final del circuit de curses populars a forma digna com és Benirredrà. 17 proves, 17 curses que estaran entre aquestes dues dates i que ja, com dic, tenen les inscripcions obertes per a tots els participants amb un preu de 35 euros per 17 curses. Els eix a 2,10 euros la cursa, un poc menys de 2,10 euros la cursa d'aquestes 17 curses del circuit de curses populars Safor Valldigna. Com dèiem, la gran notícia és que ja hem superat el mig millar d'inscrits, ja s'han superat en este circuit de curses populars i que continuen obertes les inscripcions durant la resta del mes de maig, també del mes de juny, fins a que comence el circuit, recorden, el proper 2 de juliol. Novetats d'este circuit, d'esta 6a edició del circuit de curses populars, doncs són diversos. El primer és que hi haurà una cursa nova, la Volta a Peu a Miramar en la seva 31a edició. Este any també formarà part d'este circuit de curses populars a Safor Valldigna amb la data del 27 d'agost en la platja de Miramar. Segur que serà un dels events més importants també d'este circuit de curses populars a Safor Valldigna. I la segona de les novetats és que amplien i fan més acollidor encara este circuit a totes les persones, sumant una nova categoria de trofeus per als majors de 65. Ens contava Vicent Esteve, el president de curses populars Safor Valldigna, que les persones de majors de 65 anys tenien eixe inconvenient, eixe hàndicap a l'hora de poder pujar als caixons en els diferents trofeus, i amb esta novetat, amb esta nova categoria, ja són 9 les categories que tenen el circuit de curses populars i els majors de 65 tindran més oportunitats de poder emportar-se un trofeu en una de les 17 curses que tindrà lloc en este circuit de curses populars a Safor Valldigna, que recorden, comença el 2 de juliol a Xeresa. I este cap de setmana s'ha disputat en patinatge artístic el campionat autonòmic de dansa en categories cadet, juvenil, júnior i sènior en la població veïna de Xeraco. I una patinadora del Club Hockey Gandia s'ha emportat una de les millors posicions de tot el campionat. Valeria Chauvenel s'ha proclamat subcampiona autonòmica en categoria júnior i ha obtingut una plaça per al campionat nacional que celebrarà el proper mes de juny en Torredembarra, en Catalunya. Per la seva part, Karina Petrova ha arrossat el pòdium, quedant quarta classificada, i Gemma Blasco ha aconseguit la novena posició en categoria cadet, sent a més el primer any en esta categoria per a la jove patinadora del Club Hockey Gandia. A més, una grandíssima notícia, que les tres patinadores han quedat entre les 10 millors de la Comunitat Valenciana en este campionat autonòmic de dansa en categories cadet, júnior, juvenil i sènior disputat en Xeraco. I este cap de setmana es disputarà a la platja de Gandia el Mediterranean Beach Volley, que com veuen ja s'ha presentat al consistori de la nostra ciutat. 21 i 22 de maig són els dies seleccionats per a disputar este Mediterranean Beach Volley amb
prop de 500 jugadors i jugadores de voler que vindran fins a la ciutat de Gandia en un circuit que arranca a la nostra ciutat i que tindrà 9 seus diferents en diferents punts de la costa mediterrània. El dissabte 21 es realitzarà el 2 contra 2, el 2 versus 2 mixte en nivell or i plata, a més també de les categories inferiors, i ja el diumenge 22, este proper diumenge, es disputaran els encontres masculins i femenins de 2 contra 2 en categories amateur i pro. Una de les grans novetats d'este Mediterranean Beach Volley, que arriba per primera vegada a la nostra platja, és que té categories inferiors i fins a 120 participants, entre xiquets i xiquetes, cadets i sub-dèneu, arribaran fins a Gandia. I a més, podem tindre el gran privilegi de comptar amb un reclam en forma de jugadors de vòlei olímpics que van estar en Tòquio en els últims Jocs Olímpics de Tòquio del 2020. L'espanyol Raúl Mesa i el veneçolà Igor Hernández, a més dels millors del rànquing nacional en vòlei platja, vindran fins a Gandia este dissabte i diumenge per a disputar este Mediterranean Beach Volley. En la presentació sentim les paraules de la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, així també com la directora tècnica de la Federació Valenciana de Volei, Núria Pla. Sentim a les dues. Y bueno, pues informaros que el evento en sí se desarrollará en la playa de Gandía a la altura de la posta de la Cruz Roja a lo largo de este fin de semana, día 21 y 22 de mayo. Es un evento que, bueno, que acogemos con bastante ilusión, que esperemos que se consolide en la ciudad. Es un circuito que se desarrolla a lo largo de toda la comunidad valenciana y por tanto pues, tiene bastante afluencia de gente que participa en todas las sedes, porque al final hay una clasificación global, y consta de dos categorías de participantes, una para una pro, entre comillas, ¿no?, para deportistas más profesionales, gente que está federada, ¿no?, y que practica el voleibol de una manera un poco más reglada, y luego otra categoría más amateur. Para nosotros es muy importante ir a municipios donde haya voleibol y voleiplaya. Aquí tenemos pues dos clubes, uno de voleiplaya y uno de voleibol, y dar sobre todo las gracias a los dos clubes por el apoyo también y por vincularse a este evento. Comentar sobre todo, que has comentado que había dos categorías, la pro y la amateur, comentar pues que también vamos a traer lo que es la competición de menores, federativa, y el sábado pues también van a haber unos 100 deportistas de menores pues compitiendo y realizando la primera prueba de lo que es su circuito, y bueno, o sea, este circuito es puntuable ya luego para ir a Campeonato de España, entonces bueno, pues también animaros a venir, pues una competición muy rica y la verdad que la base hay que cuidarla y hemos decidido este año integrarla en pruebas de mayores y creo pues que funcionará bastante. I fins ací este Fem Esport, sense oblidar-nos d'eixa recepció que ha fet l'Ajuntament de Gandia amb l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, també la regidora d'Esports, Lídia Morant, i diferents membres de la corporació i de l'oposició del consistori Gandia, a l'equip juvenil del Club de Futbol Gandia. Recorden, un equip que ha aconseguit una temporada pràcticament immaculada, amb 0 derrotes, 25 victòries i tan sols 5 empats, aconseguint 97 gols a favor i tan sols 10 en contra, i a més tenint dins del juvenil del Club de Futbol Gandia el màxim anotador amb 31 gols i el porter menys golejat, no de la categoria preferent sinó de totes les categories de la preferent de la Comunitat Valenciana, en Gavi, amb sols 10 gols en contra. L'Ajuntament de Gandia feia una recepció i l'alcalde de la nostra ciutat oferia unes paraules a estos herois del futbol juvenil que han aconseguit ser el millor preferent de tota la Comunitat Valenciana i, per tant, pujar de forma directa a categoria nacional. Amb les imatges de la recepció de l'Ajuntament ens despedim. Demà tornarem amb tota la prèvia del cap de setmana. Una forta abraçada i fins demà. La pedrera, la cantera, la més forta que tenim, jo crec que un exemple per tota la Comunitat Valenciana, i que el Gandia i la ciutat de Gandia tenen un juvenil que és una enveja, una meravella, i que jo crec que mereix l'aplaudiment de tota la ciutat. Podeu estar molt orgullosos. Está de categoría ya.